Hola, en aquest vídeo vaig ensenyar a resoldre equacions senzilles. Vaig a començar per esta, que és molt facileta. Primer de tot, aïllem la x i posem un igual. Ja que este terme està així restant, passa allí sumant. Tornem a posar la x, l'igual, i posem el 2, que és la suma d'aquests dos termes. Finalment posem x, i ja que este 2 està multiplicant a la x, doncs passa dividint. I x és igual a 1. Bueno, anem a seguir amb aquesta equació que té 2x, però no per això té més complicació. Primer de tot, col·loquem este menys 5. Després, reduïm els termes d'aquesta part i com sols es poden sumar o restar els que tinguen la mateixa part literal, anem a sumar-los. En total dona 5x més 15. Després, col·loquem el 5x, tornem a posar l'igual i degut a este 15 que està sumant, doncs passa a ser restant. I es col·loca 5x igual a menys 20. I este 5 que està multiplicant a la x, doncs passa a ser dividint. X és igual a menys 20 partit 5. Per tant, és igual a menys 4. I x és igual a menys 4. Bueno, anem a seguir amb aquesta equació que té les x a diferents llocs de l'igual. Primer de tot, el que fem és canviar les x. Col·loquem el 2x i el que fem és passar este x que està sumant, doncs passa a ser este costat restant. Posem el igual i col·loquem el més 2 i ja que este està així restant, doncs passa a ser sumant. Tornem a posar l'igual i queda x igual a més 3. I ja està. Per tant, x és igual a 3. Ara anem a fer equacions però amb parèntesis, que tampoc són molt complicades. Primer de tot, col·loquem la x. Després, el signe o terme que està així té que multiplicar el que està dins del parèntesi. En este cas és un signe. Menys per 1 és igual a menys 1. Menys per menys 3x és igual a més 3x. Després col·loquem l'igual i fem 8x menys 1. Després tornem a col·locar el parèntesis i el que fem és reduir. No es pot reduir, però ens queda igual. I més 3x més x és igual a 4x menys 1. Després es col·loca, fem la transposició de termes. Col·loquem una altra vegada l'igual i este està així sumant, doncs passa a este costat restant. 8x menys 4x. I col·loquem així el menys 1 i este menys 1 està així restant, passa així sumant. I queda així, i després col·loquem així 0 igual a 4x. Per tant, x és igual a 0. Finalment, vos vaig ensenyar a fer equacions amb fraccions. Primer de tot, hi ha que trobar un denominador comú. En este cas és 5. I posem 5 més 5 igual a 5. Després dividim el nombre, que és el denominador comú, entre el denominador de cada fracció. 5 entre 5 és igual a 1. 1 per x és igual a x. 5 entre 5 és igual a 1 per 1, 1. I 5 entre 5, 1 per 4, 4. Després el que fem és col·locar els nombres de dalt a soles. Més 1 igual a 4. I el que fem és
deixar la x a soles i passem el 10 que està sumant, doncs passa així restant. Per tant, x és igual a 3.